el més important crec que ha sigut que hem sigut com una família, de que tots ens hem ajudat, si algú ha tingut algun problema s'ha parlat. Que el mèrit bastant gran ha sigut d'entrenador que ens ha pogut motivar i que estéssim tots units i en pinya. Nosaltres ens començàvem amb molta il·lusió i anàvem perdent la il·lusió pel camí. I aquest any no, aquest any els jugadors ens, a nosaltres, hem intentat contagiar, però és que ells també ens han contagiat a nosaltres la il·lusió i també el públic. Ha sigut un any molt bonic. Quan entres una dinàmica bona i que sempre vas guanyant, el dia que perds, doncs, quan de més alt caus, més mal fa, no? Han reviscolat de totes les situacions i bueno, i el premi està aquí, en l'ascens. Com sempre surt a este poble, quan anàvem a rondar, totes les edats barrejades, doncs, tots junts ho aconseguim i està. I si demanes ajuda a un, doncs, encara que no sigui de la Junta, doncs, t'ajuda. I ho tirem avant poquet a poquet. Un equip humil com nosaltres, on el pressupost és tan baixet, que vinguin jugadors i s'esforcin de la manera que ho han fet sense cobrar res a final de mes, crec que és d'un elogi brutal. Quedo en la imatge d'avui, quan els jugadors entraven al vestidor, que hi havia segur que 70 o 80 aficionats aplaudint-los a tots i fent-los el passillo. Ha sigut, per a mi ha sigut emocionant veure això.